buscant una cosa realment bèstia. Es declararà el racó més profund, el racó més bizarro del vostre cervell i buscar allà el moviment més estrany, la cosa més extravagant que us passi pel cap, des dels balcons, a les grades, a les barques, senyors i senyors, veieu estrany, veieu molt estrany! La vida tant pot tenir coses millors, coses pitjors, però estem a una meravellosa nit de principis d'estiu en aquesta cala collonuda i ara ha arribat el moment realment d'agafar el moviment aquest que heu pensat i que encara no heu fet per por a que sigui ridícul i que tots vosaltres ballem de la mateixa manera estranya i d'aquesta manera serà ridícul. Concentreu-vos, penseu-lo, prepareu-vos i balleu estrany! Retorna Teresa i ja fa dies que el comences a notar. És a les mans de la gent, és als joves quan ballen i reconeixes una força antiga i sense discussió t'hi entregaràs i furgaràs els seus racons per revelar el poder